Aneu aquí a la taula, agafeu el tríptic, busqueu les tisores, talleu i ompliu amb el vostre desig. Quin és el teu desig? Mira, el meu desig és que quan l'any que ve ens trobem aquí, tots els nens i les nenes de la ciutat siguin encara més feliços del que són avui. Molts missatges i en allà tenim la cua de l'Estel i ara arriba un moment molt important. Vinga, va. Comencem el compte enrere. 5, 4, agafem aire. 3, 2, 1 i bufem. I d'aquesta manera, amb aquest aplaudiment de tots els presents, amb aquesta força que ens ha donat la bufera de tothom, aquest estel que el fem pujar, amb aquesta infinitat de petits missatges, fem volar aquest estel que representa la il·lusió que ens ha fet a totes les entitats, a les administracions, als voluntaris, a les famílies que han vingut, als nens i nenes de treballar perquè aquest món, com diu la cançó que toca l'Oriol, sigui realment un dia meravellós. Aquest és el nostre desig. Estem fent volar els millors desitjos per tots els infants del món i la gent de baix de la plaça del Parc de la Ciutadella ho aplaudeix de quina manera? Pues així, clar que sí. Mira, ha sortit el sol.